Hola, benvinguts i benvingudes a un nou Prismes. El govern espanyol amplia el copagament farmacèutic i redueix la cartera de serveis de la sanitat pública per estalviar 7.000 milions d'euros. Fins ara, la sanitat pública finançava el 60% del preu del cost dels medicaments en termes generals. És a dir, que els treballadors havien de pagar el 40% del preu del producte. Els tractaments crònics estaven subvencionats al 90% i els pensionistes obtenien medicines de manera gratuïta. Ara, l'executiu central planteja que els pensionistes paguin un 10% de les receptes fins a un màxim d'entre 8 i 18 euros al mes. Els treballadors en actiu pagaran entre un 40 i un 60% del cost dels medicaments en funció de la seva renda. El govern de Rajoy estudia la fórmula que aplicarà per als malalts crònics. Aturats, rendes mínimes i pensions no retributives no pagaran. El Col·legi de Metges veu amb bons ulls pagar en funció de la renda i des de Catalunya el conseller de Salut, Boi Ruiz, ha dit també que aplicarà, a més, l'euro per recepta que ha d'entrar en vigor al mes de juny. Darrere d'aquestes mesures, diuen els experts, figuren tres objectius: retallar la despesa, incrementar els ingressos i frenar el consum excessiu de medicaments. De fet, segons un estudi, Espanya és el segon país a nivell mundial que més medicaments consumeix. Pagar pels medicaments en funció de la renda i no de l'edat és més just i més lògic. Calia revisar el model de copagament farmacèutic perquè era obsolet. La crisi ha obligat a fer-ho a correcuita. Després del copagament pels medicaments arribarà el copagament pels serveis sanitaris. Les retallades de l'Estat penalitzen doblement als ciutadans de Catalunya. En definitiva, està en joc l'actual Sistema Nacional de Salut amb una sanitat pública universal de qualitat i gratuïta? Totes aquestes preguntes i algunes més intentarem respondre-les amb l'ajut dels nostres convidats i convidades. Comptem avui al nostre plató amb la presència de la Núria Cuixart, que és directora de programes del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona, Joan Brugueras, que és delegat del Col·legi de Farmacèutics de Barcelona al Vallès Occidental, la Marta Carrera, que és metgessa jubilada i membre de l'Associació Catalana per la Defensa de la Sanitat Pública, la Isabel Zarza, que és membre de la Unió de Pensionistes, Jubilats i Prejubilats de la UGT, Rafael Espinosa, que és responsable de Serveis de Comissions Obreres al Vallès Occidental, i Sergi Reventós, que és sociòleg, treballador social i membre de Dempeus per la Salut Pública. Benvinguts i benvingudes. Actualment, quan un assalariat, un treballador, entrega en una farmàcia una recepta de la Seguretat Social, paga el 40% del seu cost. Un pensionista no paga res. El govern central canvia tot això, amplia el copagament farmacèutic per estalviar diners. Així, els pensionistes pagaran un 10% del cost dels medicaments fins a un màxim d'entre 8 i 18 euros al mes en funció de la seva renda. Si el pensionista supera els 60.000 euros a l'any, llavors pagarà el 60% del cost amb un topall de 60 euros al mes. Els treballadors en actiu pagaran entre un 40%, rendes inferiors a 18.000 euros anuals, un 50%, rendes superiors als 18.000 euros anuals i inferiors als 100.000, i a partir d'aquí es pagarà el 60% del valor dels productes. El govern de Rajoy estudia què fer amb els malalts crònics perquè la mesura no els hi resulti abusiva i també planteja que no paguin els parats que no rebin cap prestació, els beneficiaris de rendes mínimes d'inserció i els que cobrin una pensió no contributiva. Diuen els experts que calia reformar el sistema de copagament farmacèutic perquè l'actual era obsolet, que aquestes mesures els semblen més justes perquè tenen en compte el nivell d'ingressos i no pas l'edat. Volem començar aquesta primera ronda d'intervenció amb un posicionament, amb una raó per estar en contra o a favor, en termes generals, d'aquestes mesures que han estat aprovades recentment per l'executiu de Madrid. Per exemple, comencem sempre per la meva dreta, Núria. Molt bé, moltes gràcies. Des del Col·legi d'Infermeres ens mostrem en desacord i sobretot ens mostrem en preocupació. En preocupació per,
per aquest tripagament, no? Ja és la tercera vegada. No hem d'oblidar que això és un sistema nacional de salut i que, per tant, es financia pels impostos dels ciutadans que es paguen en funció de la renda. L'euro per recepta i la modificació del copagament del medicament afegeix un cost especial que afegit que ens preocupa tremendament. Més quan des de la infermeria, des de la professió infermera, entenem que encara hi ha marge de maniobra perquè potser treballem perquè els medicaments no tant els haguem de pagar més, sinó que els utilitzem menys si no calen. Marta. Bé, doncs jo, com a metge, no estic massa d'acord amb el que diu el Col·legi de Metges, perquè penso que els medicaments no se'ls compren els pacients, no se'ls recepten ells, sinó que els receptem els metges. Per tant, si el Col·legi de Metges hauria de, potser de fer una reflexió sobre quina és l'actitud dels metges en la dispensació dels medicaments. No? O sigui, fa vostè referència a unes declaracions del Col·legi de Metges. Jo acabo de sentir ara. Que troba lògic el fet de pagar en funció de la renda, però alerta de la lletra petita del futur decret que aprovarà el Govern central. És així? Bé, jo, això ja és una cosa diferent. Jo havia entès que trobava lògic que es fes un copagament en el moment de perquè disminuiria aquesta mala prescripció o mala adequació de, o sigui, perquè es gasten, perquè concretament no he sentit a dir que a Espanya es prenen més medicaments que molts altres països, seríem el segon país del món. Doncs penso que si som el segon país del món en prendre medicaments és perquè els recepten els metges, no perquè se'ls comprin els pacients. Rafael Espinosa. Sí, no, em sembla que almenys fins ara tots estem d'acord. La mesura no ens agrada i jo afegiria una reflexió com a punt de partida. No és cert que això sigui producte d'una reflexió en relació a com fer més eficient el sistema. Això, igual que les retallades de l'any passat a la sanitat catalana, igual que les retallades que s'estan donant en altres serveis bàsics de l'estat del benestar, respon a la conjuntura que tenim, a la situació de crisi que ens han imposat i a les solucions o a les preteses solucions que s'estan imposant i no pas a una anàlisi feta en relació a quines són les necessitats del sistema sanitari, del consum de medicaments, decisió de si no s'ha de fer una cosa o una altra. Perquè això requeriria d'un procés de negociació tranquil·la per veure de quina manera podem fer més eficient el sistema, que amb això penso que ningú no estaria en desacord. La qüestió és que no és aquest el motiu pel que estem asseguts a aquesta taula per parlar de determinades mesures, no? Del que estem parlant és d'un seguit de mesures imposades que a sobre són completament inútils per treure's de la crisi. És l'altra part, perquè ens diuen que això és per treure'ns de la crisi, això l'únic que serveix és per endinsar-nos més en la crisi amb una mena d'espiral a la grega, que ja veurem com pot acabar. I només dir una cosa, ja he parlat aquí del govern del tripagament, és que hem passat del govern tripartit català al govern del tripagament a Catalunya i a la resta de l'Estat, no sé, anem per bon camí. Joan Brugueras. Bueno, jo també com a representant del Col·legi de Farmacèutics també estem totalment en contra de més retallades, perquè ja portem molt temps, en el nostre cas anys, però amb el sector sanitari ja fa molt temps de retallades. No? Tothom, fins ara les retallades les patíem els professionals, no? els metges, infermeres des de l'hospital, amb baixades de sou, amb ERES, les farmàcies hem patit amb també amb baixades de preus de medicament, amb retallades. I ara, en aquests moments, el que estan pretenent és que l'afectat sigui l'usuari, no? I afecti directament a la seva butxaca, que és el pensionista, el treballador, que tingui un sobreesforç, una sobrecàrga, que no deixa de més de ser unes mesures totalment recaudatòries, que ja en parlarem, però que també porten el seu problema per fer-ho. Isabel. Hola, bueno,
Per començar, nosaltres hem de dir que no estem d'acord des dels pensionistes, de jubilats i prejubilats de la UGT. Nosaltres entenem la societat, hem treballat molt i hi ha els nostres pares i contínuament nosaltres hem lluitat per una societat de benestar social. Això no comporta que la retallada aquesta que cada dia ens trobem acontentarà els mercats, però que sí obrirà una gran escletxa en la nostra societat de benestar. Sergi. Bé, des del meu col·lectiu d'Empeus per la Salut Pública, ja fa molt temps, aproximadament un parell d'anys, que vam fer una jornada justament per denunciar el que representava això del co-repagament, que és tornar a pagar allò que ja hem pagat via impostos. I van haver-hi un conjunt d'experts i reflexions molt interessants, entre les quals algunes d'elles van abundar bastant que les experiències que hi ha amb el co-repagament a molts països del nostre voltant realment no són gaire positives. No són gaire positives per moltes raons, i una d'elles, i molt important, és que justament afecta a la gent més vulnerable, a la gent més pobra, a la gent que li suposa un fre accedir a la sanitat, i això després passa factura quan es tracta d'utilitzar l'hospital, l'hospitalització, que els costos són més cars en aquest sentit, i amb aquests, i aquesta jo crec que és una bona raó per oposar-se al copagament. Deixeu-me fer una mica d'advocat del diable, per dir-ho d'alguna manera, perquè un dels arguments que s'han publicat per justificar aquestes mesures és dir que l'actual sistema de copagament farmacèutic, el que tenim vigent fins ara, a dia d'avui, és obsolet, que no era just que els pensionistes, independentment de les seves rendes, tinguessin accés als medicaments d'una forma totalment gratuïta, i que d'altres, els assalariats, mileuristes, aturats de llarga durada, etcètera, etcètera, haguessin de pagar aquest tant per cent en la seva factura. Vosaltres heu pagat de tripagament, de correpagament, etcètera, etcètera. Com podríem rebatre aquest argument que és a l'esgrimit pels defensors d'aquesta mesura, ja que tots esteu d'acord en que és injusta? Algú? Jo el rebataria de manera molt senzilla. Tots els sistemes són millorables, tots. I segur que el sistema de copagament actual, perquè aquest és un sistema de copagament, no oblidem que el sistema que tenim ara és de copagament. Però jo estic d'acord amb el Sergi, és que aquesta vegada el que no es pot és substituir o intentar millorar una mesura amb més injustícia, és a dir, ara qui afecta són els més vulnerables, no només per la seva situació social, que també, sinó per la seva situació de salut o de manca d'ella, que això és gravíssim, des del nostre punt de vista és gravíssim. Una, dues, en un sistema sanitari qualsevol del món no es poden prendre mesures dissuasòries, i s'han dit, s'ha reconegut d'aquesta manera. La intervenció de la Marta a mi m'ha semblat molt pertinent, és a dir, no es pot fer pagar els plats trencats de la decisió en el pacient, en el ciutadà, a tots nosaltres com a ciutadans, de la decisió que pren un altre. I per tant no es pot en sanitat o en salut prendre mesures que dissuadeixin el ciutadà a poder accedir a qualsevol recurs que millori aquesta salut. Volen afegir alguna cosa? Jo justament, hi ha un tema que em preocupa molt i suposo que bona part dels que estem aquí a la taula compartim. I és que anem detectant, i ja s'ha comentat amb algunes de les mesures que s'estan prenent, que aquesta justament és una de les mesures que es veu cada cop més com un punt més en el camí, un afegit més en el camí cap a la privatització del sistema de salut pública. No? I això és molt greu perquè és un sistema que justament, si alguna cosa té, és el reconeixement mundial de que és un dels millors sistemes, almenys en els darrers anys. Ara ja ho començarà a deixar de ser, potser, no?
Però això és molt greu, que se l'estiguin carregant d'una manera justificant la crisi, justificant la despesa, etc., però d'una manera bastant barroera, no? Perquè tots els indicadors són bastant positius. Els indicadors d'inversió pública en relació, no?, els resultats de salut són positius. La despesa que nosaltres fem en relació a altres països és inferior. El nivell de salut, els indicadors d'esperança de vida, els indicadors, fins i tot, bé, fa uns quants mesos el monarca, entre cacera i cacera, es va operar al sistema, no?, públic de salut, no? Uh-huh. Per què? Perquè realment és un sistema que també té un gran reconeixement per part de tots els experts, i se l'estan carregant, i això realment és molt greu. No? Uh-huh. Nosaltres, sí, sí? No, jo, Rafa? Coincidint amb el Sergi, des de Comissions Obreres ho tenim claríssim, l'objectiu final és la privatització no només de la sanitat, sinó en general la privatització per fer negoci dels serveis públics bàsics i essencials, i la sanitat és un d'ells, i aquest és un pas, i un pas important en aquest sentit. Però en la línia del que deia, del que preguntava la Lourdes, sobre si és més just o més injust el tema de la progressivitat, de fer pagar en funció de la renda, en funció... Jo torno a dir-ho del principi. Primer, obrim un debat sobre quines són les mesures que es poden prendre per racionalitzar abans de llançar-se a la piscina sense mirar si té aigua. Però de tota manera, i diguem-ne una cosa, tot això tindrà un cost i una complexitat important per posar-la en marxa, i segurament és molt més senzill aprofundir en la justícia del sistema tributari del nostre país i de la fiscalitat del nostre país, perquè al final el que ens estan imposant d'una manera indirecta és una pujada de tota la fiscalitat indirecta, precisament. Uh-huh. És a dir, d'aquella que es paga no en funció de la renda, sinó en funció del consum que fa que fan les persones. I mentrestant, les grans fortunes, els que tenen altres mitjans per buscar-se la vida d'una altra manera, continuen sense pagar impostos, continuen... Per tant, no barregem determinades coses, perquè és que al final estem utilitzant un determinat tipus d'arguments que es noten molt, que són forçats i que són traiguts d'aquella manera, però que no responen en realitat als objectius, als veritables objectius. M'agradaria posar un altre tema damunt la taula, perquè ens queden menys de 10 minuts per acabar aquesta primera part, que és el tema de la dificultat de cobrar de la nova manera, tal i com vol el govern espanyol. La solució serà una targeta sanitària única a Espanya amb un microxip inserit a la targeta, on figurarà la informació fiscal amb la declaració de l'IRPF i no del patrimoni personal de cada ciutadà, que haurà de presentar aquest ciutadà a la farmàcia cada vegada que compri o que necessiti o que porti una recepta amb els seus medicaments. Aquesta nova targeta, que es calcula que es necessitaran 48 milions de targetes sanitàries noves amb aquest microxip incorporat, costarà 900 milions d'euros. Els farmacèutics catalans havien assenyalat en el seu moment, quan el govern de la Generalitat va posar en marxa i va anunciar la mesura de cobrar un euro per recepta, que això tindria unes dificultats. M'imagino que aquesta nova targeta sanitària única amb un microxip que ha de creuar les dades fiscals amb les dades sanitàries també serà una dificultat a l'hora de fer les factures, per dir-ho d'alguna manera. Cal recordar que quan es va implantar la recepta electrònica, implantar el sistema es va tardar més d'un any en implantar-lo. Això és molt més complicat, perquè s'han de creuar dades de dos ministeris diferents, el de Sanitat amb el d'Hisenda. Uh-huh. Ells, no sé, els tècnics, com ho faran, però jo crec que és una cosa complicada i cara. Més cal recordar també que el sistema com està muntat, la recepta electrònica catalana només serveix per Catalunya, i l'andalusa per Andalusia, i ara per ara tots els sistemes no són els mateixos i no es poden creuar. Per tant, m'imagino que es tracta de fer tot un sistema nou, que tal com has dit, pujaran molts euros, que no sé si, ja que estem en crisi,
val la pena fer tot aquest gasto. Diuen que amb el nou sistema de copagament es recaptaran uns 1.200 milions d'euros i que només el nou sistema, les noves targetes, els programes, etc., etc., se'n menjaran 900 milions. No, suposo que han pensat que és una inversió de futur i que aniran recuperant. I que després és... Però és complicat i... Un altre tema que també m'agradaria tractar abans de que s'acabi aquesta primera part és el tema de que nosaltres som a Catalunya, nosaltres tenim unes altres mesures anunciades per la Generalitat, que és l'euro per recepta amb un màxim de 60 euros a l'any per persona. El portaveu del govern català, Francesc Homs, ja ha anunciat que aquesta mesura es mantindrà, que es començarà a aplicar al juny. Recordem que n'estan exempts uns 75.000 catalans, que són els perceptors de la renda mínima d'inserció i els beneficiaris de pensions no contributives. Tampoc s'abonarà l'euro a partir de la recepta número 62, ni quan el fàrmac costi menys d'un euro amb 67 cèntims. La pregunta és clara, Catalunya es veurà penalitzada doblement, patirà les retallades que venen imposades des de Madrid i també les que venen des de la Generalitat. 3 minuts, a veure com els repartim. Per exemple... Sí, bueno, jo penso que això és immoral, el que s'està dient aquí sobre la taula, perquè posant-se en aquest gasto tan important, jo voldria dir que s'ho mirin bé, perquè els responsables polítics potser haurien de fer una miqueta de memòria i haurien de dir que tota aquesta riquesa que tenim, i jo apunto, cal que ben bé la pregunta, no te la dic, és que m'inquieta que els que més poderosos no se'ls afecti i els més dèbils tinguem que pagar una sèrie de situacions que volen uns senyors fer política de mercat i tenir més ganàncies de les que tenen. Per tant, jo penso que, com que no estem d'acord ja ni el pagament farmacèutic, penso que teníem una línia que era, pues, es podia molt bé revisar, però sense arribar a tota aquesta moguda que això comportarà més gasto. Quan anem al metge, per exemple, a mi, si em recepta el metge i les malalties que tenen o tenim els catalans, per dir-ho així, el nostre país, són diferents, no? Hi ha molta malaltia, potser gastem més en productes mèdics perquè tenim unes malalties que en un altre lloc no hi són, dic jo. O alguna intervenció més? Sí, sí, jo volia dir que el que succeeix a Catalunya és que també ens posa una cortina de fum sobre el problema seriós que tenim a la sanitat catalana, i és com s'ha fet una gestió de la sanitat que l'ha feta més cara i més ineficient. I tinguem en compte que més del 50% del pressupost, quasi el 54% del pressupost de salut del nostre govern es gasta en concerts amb entitats que no són gestionades públicament, i que la farmàcia representa, sí, representa un 25%, i aquest 25% es pot gestionar més, es pot gestionar millor, però tenim un 50% o més de la gestió de la salut que s'hauria de revisar, perquè no és una gestió totalment pública. Mira, amb aquest dato del 25 t'haig de corregir, perquè el 25 era fa 2 anys. Ara en aquests moments estem amb un 15 de tot el formatge, vull dir que a nivell farmacèutic s'ha fet l'esforç de, bueno, amb totes les retallades i baixades de preu s'ha aconseguit baixar fins al 15% que suposa ara la despesa farmacèutica en aquest moment. De tota manera, tothom coincidiria amb que hi ha marge, amb la qual cosa que preguntin els professionals, que potser se'ns acudeix a tot mesures per disminuir aquesta despesa, i no cal arribar a aquests extrems. Ho deixem aquí de moment, fem una pausa per la publicitat i tornem de seguida. Fins ara mateix.